la revista s'ha fet gran, ja és major d'edat, però tot i encara i així, 20 anys, és molt jove. Li queda molt recorregut i hi ha molts reptes i molts plantejaments nous que s'han d'abordar. Surge en los años 1996, a mediados finales de los 90, y coincide precisamente con el reconocimiento de la educación social como una diplomatura, como una formación académica, y en el 96 empiezan a surgir las primeras promociones de diplomadas y diplomados en educación social. La meva vinculació amb la revista és, bueno, de fet, des del seu naixement l'any 95 vaig ser la cap de redacció de la revista, el director en aquell moment era Carles Armengol, i des del 2007 al 2010 doncs, vaig assumir la direcció de la revista Educació Social. No cal dir l'evolució espectacular que ha tingut d'aquell projecte que va néixer del convenciment, de la convicció, del compromís, de la pròpia fundació per a contribuir en el coneixement de l'educació social. Vaig estudiar Educació Social a la facultat, a Prim de Res. Soc diplomada des del 2009 i va ser aleshores quan vaig conèixer la revista i doncs, des d'aleshores per mi ha estat una font de coneixement important al llarg de tots aquests anys que he seguit estudiant en diferents facultats. Ha estat una de les meves principals fonts de recerca sobre diferents temes. Crec que una de les coses que ha tingut la revista al llarg d'aquests 20 anys és que s'ha hagut d'adaptar els seus continguts, els seus monogràfics, a les temàtiques de l'educació social que s'anaven esdevenint al llarg dels anys. No? Anava proposant temes i continguts relacionats amb els nous àmbits d'intervenció de l'educador. I crec que una de les grans fortaleses és la combinació que sap fer d'articles de professionals experts sobre diferents continguts amb persones vinculades al territori. La revista compleix dues funcions molt importants. Una, que és que dintre el mateix col·lectiu és un material de recerca i d'informació on podem consultar articles de molt interès independentment de l'àmbit en què treballem. I el segon punt, que també és molt important, és que facilita aquesta connexió entre la societat, que potser descobrir el que és l'educació social, amb l'educació social. Felicitacions pels 20 anys, per la feina que feu, perquè penso que és especialment important que hi hagi aquests espais de trobada entre el coneixement expert de l'acadèmia i el coneixement vivencial que pot venir, per exemple, dels activismes socials. A la mesura que la professió s'ha anat consolidant i ha anat adquirint més saber, més experiència, més reflexió, la revista també ha fet el mateix. El més significatiu és la capacitat de canvi i la capacitat d'adaptació que ha tingut la revista a les necessitats de cada moment, no? De cada temps històric o un moment del món social. S'editava inicialment només en paper, fins a l'actualitat, que s'edita exclusivament en format digital. He vist paral·lelament com ha crescut la revista en aquests 20 anys, juntament amb com han crescut els estudis, com s'han desplegat els estudis d'educació social. I voldria dir que actualment ha esdevingut una revista de referència del sector. Gràcies a això, hauria sigut una eina molt propera tant a estudiantes como a profesores como a profesionales del sector. A lo largo de estos 20 años, la revista ha sido capaz de adaptarse en su formato y en su contenido a los importantes cambios que han afectado, por un lado, a la sociedad y a las personas concretas con las que trabajamos y, por otro, al ejercicio de la profesión y al mundo académico. Al final, la revista cumple los 20 años en el mejor momento, además, de lecturas de artículos. El 2015 ha sido el año con más lecturas, superando las 200.000. Y solamente hay que mirar, por ejemplo, que entre los 30 artículos más leídos de la universidad, 11 son propiamente de nuestra revista. Penso que és un espai on poder compartir experiències, aprenentatges, coneixements i que cada professional pot agafar la petita per què o la gran per què pot servir en el seu dia a dia com a aprenentatge, com a reflexió, com a posada en pràctica en cadascú en el petit lloc que està treballant dins del que és la xarxa professional de l'educació social. La evolució ha sido, desde mi punto de vista, en positivo. ¿Y por qué digo que ha sido en positivo? Porque la revista ha mostrado ser capaz de evolucionar con la profesión, con la educación social. Y se ha ido adaptando a lo que son las necesidades y a los contextos que iban surgiendo asociados a los profesionales y a la propia educación social. Y creo que la revista Educación Social doncs, ha conseguido
I un dels grans valors que té és el fet d'haver aconseguit trobar aquest bon equilibri entre continuar sent una molt bona eina al servei dels professionals i del fer créixer la professió i alhora posicionar-se com de fet l'única revista universitària en el camp de l'educació social a tot l'estat espanyol. És un instrument ideal per acompanyar una professió que no està basada només en la pràctica, sinó que necessita també d'espais de reflexió, de diàleg i de coneixement. Queremos felicitaros por todo lo que significa tener 20 años como revista. Felicidades a todos los que hacen posible la edición de esta revista a lo largo de estos 20 años y larga vida a la RES. Y su aportación fundamental, contribuir a que desde la educación social facilitemos los proyectos de vida de todas las personas y en particular de quienes mayores dificultades afrontan para desarrollarlos. Felicitats per l'aniversari, moltes gràcies per l'oportunitat de participar en l'aventura. Per molts anys, esquerrik asko eta zorionak.